El tratamiento con implantes dentales es un tratamiento seguro que permite a nuestros pacientes volver a sonreír y a masticar con tranquilidad y confianza. El éxito del tratamiento depende de varios factores: el tipo de implante, una buena planificación, la utilización de la última tecnología y un cirujano experto. En el Instituto de Odontología Mediterráneo contamos con todo ello. Confía en manos expertas, confía en nosotros. Després d'unes setmanes de remodelació integral i encara amb uns dies per davant, la regidoria de joventut anuncia que el proper dissabte s'inaugurarà la nova pista d'skate. Estem molt contents, tenim moltes ganes que s'obri al públic, que els skaters puguin ja gaudir d'aquest nou espai, que és un compromís electoral d'aquest equip de govern, del nostre alcalde en primera línia, que es va comprometre amb els joves de Sant Andreu de Barca que volien un nou skate, perquè aquella porta 10 anys de vida i s'havia fet malbé de mica en mica, tot i que s'ha fet un manteniment, evidentment s'havia quedat més antic. L'actual pista, totalment remodelada, s'ubica al mateix parc on era l'anterior, el Parc Mariana Pineda, ampliada i amb nous espais. Que és més gran, que és un skate urbà, que té uns materials de qualitat, que té unes dificultats i uns espais que s'han decidit entre tots. Dissenyada pels mateixos joves skaters. I això sí que m'agradaria destacar-ho. En aquest procés, aquest nou skatepark és el treball conjunt d'Ajuntament i Ciutadania representada en aquests joves que han estat liderant i supervisant i treballant amb nosaltres des del primer moment fins al final perquè aquest skatepark sigui el millor per tots. Serà el proper dissabte, dia 18, a les 12 del migdia. I des d'aquí doncs, a tots els ciutadans i ciutadanes de Sant Andreu, els que són skaters, els que són més grans i volen provar, o els més petitons que agafen les seves petites rodes i comencen a provar, doncs convidar-los a que gaudeixin de l'skate. Una invitació perquè vagi a aquesta inauguració. Tothom! Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por San Andreu Televisió.